Aquest any la temporada es presenta complicada perquè no sabem molt bé com aniran tots els temes de desplaçaments i restriccions sanitàries, però la revista Esport d'Hivern és molt conscient de la conjuntura que hi ha i un dels temes estrella serà anar a esquiar amb el tema Covid. Les estacions d'esquí catalanes s'han preparat molt bé. Tenen experiència en moure grupos de gent important d'altres anys, en els remuntadors, en les cues. L'any passat ja es va tallar la temporada i vam poder aprofitar el temps encara d'hivern i de primavera per poder fer proves de com es podia treballar. A nivell de seguretat, evidentment, volem el millor per als nostres esquiadors, volen el millor per als nostres equips de personal i tècnics. Llavors, l'únic que us podem dir que tenim moltes avantatges. Primer, treballem amb espais grans, a l'aire lliure, molt airejats i que a més no tenen contaminació. Referent als remuntadors, els remuntadors no és més que un sistema de transport i tenen unes distàncies molt separades d'una cadira a l'altra. El practicant d'esquí va molt ben equipat, no sols amb les jaquetes, el 90% dels esquiadors porten casco. La majoria d'ells porten ulleres i màscares i després porten els bufs. I per rematar-ho porten guants. Amb totes aquestes condicions d'equipament i entorn, la temporada d'esquí de neu a les estacions no hi haurà problema i esperem que sigui una molt bona temporada i tothom pugui esquiar amb seguretat 100%.